Muy buena tarde, amics y amigas. Gracias por estar aquí, gracias por acompanyar-nos, gràcies per ser part del nou impuls que a partir del 28 de maig donarem a Igualada. Faré la presentació amb aquesta vista que tot seguit posarem aquí darrere des de la muntanya del Pi, que és des d'on moltes vegades a mi m'agrada veure Igualada, aquesta Igualada àmplia, aquesta Igualada, com deia la Pilar, on hi cap tothom. Gràcies, Pilar. Gràcies per ser-hi sempre, pel teu compromís, per ser una persona que tot el que fas i ho dius sempre des del cor, sempre. I és que és així com fem la política nosaltres. La fem des del cor perquè la fem amb la gent, la fem amb tots i totes vosaltres i la fem per donar un nou impuls a la ciutat que estimem. I a sobre ho fem passant-nos-ho bé. Ens ho passem bé fent política, sí. Gràcies, Alicia, per aquesta presentació de l'acte. Ets pura energia i això és el que necessitem, gent amb energia. I gràcies als regidors, Montse, Quim, Irene. Gràcies per aquests 4 anys de treball, de no parar, de dedicar-hi hores i hores i més hores, perquè n'hem dedicat moltíssimes. De fer tota la feina que fem a l'Ajuntament, però sobretot de fer la feina que fem a peu de carrer amb la gent i escoltant, sense tenir mai un no per ningú. Sempre dic que aquest mandat hem tingut els millors regidors que podíem tenir, i és que ha estat el mandat de la crisi sanitària, la crisi econòmica i la crisi social. I teníem el millor equip per afrontar aquestes 3 crisis. La Montse és infermera, el Quim és economista i la Irene és treballadora social. És un plaer fer aquest camí amb vosaltres, així que gràcies. Hem estat a l'oposició, però no hem parat de fer propostes, ho heu vist, ells ens ho han explicat, algunes les hem aconseguit, impulsar tot aprofitant la minoria del govern, hem tingut capacitat d'acord quan es tractava d'impulsar polítiques per millorar la vida de la gent, perquè sense ser de govern hem treballat amb vocació de govern, perquè sabem que a partir del 28 de maig governarem a Igualada i perquè sobretot hem volgut ser útils. Ens hem dedicat, sí, a donar solucions als problemes reals de la gent. Gràcies també a tot l'equip. Els regidors i regidores ens sentim i estem molt acompanyats. Ja ho veieu, aquí dalt de l'escenari. Els que són dalt i els que són baix. Gràcies a totes les persones del nostre equip que esteu cada dia a un dels barris i que sou les nostres antenes als diferents racons de la nostra ciutat. Marisol, Rocío, Isabel, Víctor, Martí, Roser, Ana Mari, Francisca, Manuel, Julián. La llista és llarga, és molt llarga i vosaltres arribeu allà on nosaltres no arribem. A cada trucada, a cada WhatsApp, a cada visita als barris, que ens heu dit sempre que sí durant aquests 4 anys. Sou un suport imprescindible y fundamental. Lo tengo clarísimo. Si conocemos la ciudad tan al detalle es porque vosotros nos habéis cogido de la mano y nos habéis guiado por todos y cada uno de los rincones, plazas y calles de todos los barrios. Así que gracias, muchísimas gracias. Amics i amigues, el nostre despatx és al carrer perquè és al carrer escoltant la gent on es coneix la realitat. Sí, a pie de calle. I us dic sense cap vergonya que coneixem molt millor la ciutat ara que fa 4 anys. Coneixem molt millor la política municipal ara que fa 4 anys. Estem molt més preparats ara que fa 4 anys per governar Igualada. Sospitàvem que des de l'Ajuntament es podien fer moltes més coses, moltíssimes més coses de les que feia el govern de Marc Castells. Per això ens vam presentar, per això vam entrar en política. Però després de 4 anys us podem dir, perquè ho hem viscut a la nostra pell, que sí, que es podien fer moltes més coses. I algunes no necessiten grans pressupostos. Algunes el que necessiten són ganes immenses i voluntat política de treballar per la gent, per fer entre tots una Igualada més solidària, més neta, més segura, més justa, més educada, més ordenada, més sostenible, més moderna. I potser per tot això, després d'aquests 4 anys, veig que el que hem fet és dedicar-nos des del petit detall fins al gran. Des del detall petit de la nostra ciutat fins al gran. Ens hem dedicat, per exemple, des de solucionar els continus talls de llum del transformador de la plaça Alcántara, del barri de Montserrat, i aquí veig la Francisca, que és qui ens va avisar, que deixava sense llum desenes de veïns fa 2 hiverns, fins a parlar amb la ministra de Transports del Govern d'Espanya, Raquel Sánchez, sobre la necessitat del carril bus per entrar a Barcelona per la Diagonal i reduir el temps de viatge amb la Hispano, un projecte que fa just un any es va aprovar. Ens hem dedicat a reobrir, i ho hem aconseguit, el servei de dutxes per persones vulnerables que el govern de Junts havia tancat,
fins a portar a la taula del Ministeri d'Indústria de Reyes Maroto un projecte dels empresaris de la pell d'Igualada per reciclar l'aigua, estalviar-ne i contribuir a la lluita contra l'emergència climàtica. Ens hem dedicat també a lluitar que els cotxes respectin les voreres de la carretera de Valls i allà veig l'Antònia, que és una reclamació que ens va fer arribar, i ho hem aconseguit a les entrades i sortides de l'escola. Era una demanda dels veïns de la zona, fins a anar al Parlament a reclamar que la Generalitat obrís l'oficina del SOC a Igualada i deixés de pagar el lloguer per un edifici buit, al Passeig Verdaguer, i aquesta tardor va reobrir aquesta oficina del SOC. Amics i amigues, el que fem avui aquí al museu representa molt per tot l'equip, us ho podeu imaginar, i representa, evidentment, també moltíssim per mi. Així que gràcies per acompanyar-nos, gràcies per acompanyar-me a l'acte de presentació de la meva candidatura a l'alcaldia d'Igualada. Gràcies per fer-me la confiança de ser candidat a l'alcaldia d'Igualada. Gràcies al Partit dels Socialistes de Catalunya, un partit amb 40 anys d'història. Gràcies per la confiança i per la vocació d'obertura en apostar per crear un espai ampli municipal per Igualada. Gràcies als comuns per formar part d'aquest projecte i per apostar també per aquest espai municipal per la nostra ciutat. I gràcies al grup ciutadà Igualada Oberta per la confiança. Som Igualada Som-hi. I avui us dic aquí alt i clar i amb la mà al cor que vull ser el proper alcalde d'Igualada. Ser l'alcalde d'Igualada és un repte i un honor immens, perquè Igualada és la ciutat que estimo. I vull donar-li el millor de mi. Sí, li vull donar el millor de mi. I dedicar-li uns anys en aquesta ciutat, els que siguin. Però penso, abans de voler-li donar a Igualada, què m'ha donat Igualada a mi? Igualada m'ha donat una educació pública, una manera de ser, una manera de viure. Primer l'Emili Vallès i després el Pere Vives Vic. Una educació que m'han donat els mestres, però que també m'han donat els companys de classe. Companys que venien de Fàtima, del centre, de Sant Jaume Ses Oliveres i fins i tot alguns de Montbui. Des de petit això m'ha ajudat a tenir una mirada àmplia i diversa de la nostra ciutat. I estic orgullós d'haver crescut amb tot això perquè des de petit he après que tu mai tens la raó, que les coses poden ser com tu les penses o com tu les fas, però també poden ser com altra gent les fa d'una altra manera. Pots viure una realitat o parlar d'una altra manera o parlar d'una manera i hi ha realitats diverses. He après a no mirar els cognoms, a no mirar si vius en una casa gran o petita. He après que la normalitat vol dir que el més normal és que hi hagi de tot. Agraeixo, doncs, haver tingut aquesta educació, perquè he crescut amb tot això. Gràcies, pare, gràcies, mare, també per haver-me ensenyat tot això, a l'escola i a casa. Igualada també m'ha donat el plaer de descobrir i exercir la meva professió, la de periodista. Fent de periodista a Igualada he pogut fer moltes preguntes i trobar moltes respostes. He conegut la ciutat i la seva gent. He donat altaveu moltes vegades a persones que no en tenien. I he explicat tot el que hi passava. I com que per explicar les coses els periodistes necessitem observar molt, això m'ha ajudat a tenir una mirada diferent sobre la nostra ciutat. A veure-la des de dins, però sobretot allunyar l'objectiu, fer un zoom i saber-la veure també des de fora, en perspectiva i analitzar-la. Estic enamorat de la nostra ciutat y como que cuando quieres una cosa muchísimo le deseas lo mejor, jo vull el millor per Igualada. I el que vull per Igualada és una ciutat on viure, treballar i ser feliç. Una ciutat amb 2.113 persones sense feina o milers de persones que cada dia marxen fora per anar a treballar i on no ha vingut cap de les empreses que el govern de Marc Castells va anunciar que vindrien fa 12 anys, no és una ciutat on tothom hi pot ser feliç. Una ciutat amb 1.600 pisos buits i tancats i lloguers disparats de 600 i 700 euros no és una ciutat on tothom hi pot viure. Una ciutat on hi ha dones que tenen por d'anar soles pel carrer quan és fosc
no és una ciutat on tothom hi pot ser feliç. Una ciutat on hi ha persones que pel seu color de pell se'ls hi nega llogar un pis, no és una ciutat on tothom hi pot ser feliç. Una ciutat en la qual 400 joves, 400, s'han quedat sense plaça per estudiar al Milà i Fontanals, no és una ciutat on tothom hi pot ser feliç. Una ciutat que en plena onada de calor nega la gratuïtat de les piscines als col·lectius de risc, no és una ciutat on tothom hi pot ser feliç. I quan penso en tot això, crec que després de 12 anys, Igualada necessita un nou impuls. El nou impuls el farem amb tots els barris, des del centre fins a les Comes i del Sant Crist a Ses Olivera. Queremos que todos los barrios sean de primera, que el barri on vius no marqui si tindràs més o menys oportunitats, no marqui el teu futur, no marqui si tindràs més o menys serveis, o no marqui si tindràs un entorn més net o menys net. ¿Y qué quiere decir, amigos y amigas, que todos los barrios sean de primero? Mirad, para nosotros esto quiere decir 3 cosas. Vull que tots els barris d'Igualada tinguin una rambla, un espai amb voreres amples, amb arbres i bancs, una transformació que farem pensant en els veïns, perquè millori la seva qualitat de vida i també puguin fer vida comunitària al seu barri. Però també ho farem perquè hi tornin a haver comerços que els darrers anys han tancat. Aquestes petites rambles les farem al carrer Masquefa del barri de Set Camins, al carrer Pau Muntades del barri de Montserrat i a l'avinguda Verge de la Pietat del barri de Fàtima. Que tots els barris siguin de primera vol dir també completar la xarxa de centres cívics, perquè n'hi hagi un també a les Comes, que hi falta. Sí, farem el centre cívic de les Comes. I ens comprometem a que els centres cívics estiguin oberts, no com ha passat aquest Nadal o com va passar l'estiu passat, que el govern de Junts ha tancat els centres cívics dels barris. Però això què és? És que a l'estiu o Nadal la gent desapareix? La gent deixa d'existir? Tenim un govern que es pensa que tothom marxa de vacances o que tothom fa vacances. I no. Hi ha gent que a l'estiu treballa i necessita serveis del seu barri. I hi ha gent que a l'estiu o per Nadal no té diners per pagar-se un viatge i es queda al seu barri i necessita aquests serveis també al seu barri. I que tots els barris siguin de primera també vol dir que tots els barris tinguin tots els serveis. Os pongo un ejemplo que explicamos hace unos meses. Davant el desmantellament de la xarxa d'oficines bancàries que hi ha hagut a Igualada, proposem instal·lar als centres cívics i, per què no, també al Mercat de la Masuca, caixers automàtics. Es un servicio básico para el día a día de mucha gente, de muchísima gente, sobre todo gente mayor. Nosotros queremos garantizar que todos los barrios tengan como mínimo un cajero. Aquests són els barris de primera que ens imaginem, que somiem i que volem per Igualada. I parlant de barris, hi ha un barri que mereix un capítol a part. Suposo que us imagineu quin és. Estem aquí, al Rec. Cap ciutat de la nostra mida té un barri per on reinventar-se. És una oportunitat per crear una nova ciutat dins la ciutat. Transformant el Rec, transformarem Igualada. L'obertura al mar que va fer la Barcelona Olímpica, per mi, jo m'ho imagino, és la nostra obertura al sud. Un Rec residencial, de tallers creatius, de les empreses TIC que necessiten lloc on posar-se, també d'indústria. Si sóc el proper alcalde d'Igualada, impulsaré un projecte que ens farà únics a Catalunya i a tot Espanya, perquè farem que el Rec sigui el primer barri 100% verd del país. Plaques fotovoltaiques, mobilitat elèctrica, vegetació biosostenible, vianants, bicis, elements no contaminants per rehabilitar les façanes. M'entusiasma de veritat pensar com es pot convertir en un barri pilot el nostre Rec, com es pot convertir en un laboratori de referència que sigui exemple de com han de ser les ciutats del futur. I que ens convertim des d'Igualada amb el nostre Rec en referents del futur verd i que tota una generació d'arquitectes i de creatius vulguin venir, que la gent jove vulgui venir aquí, que sigui el barri més vell i vell, amb B baixa i amb B alta. És un barri ple d'història i tenim la sort de comptar amb el suport d'un savi, d'un estudiós del Rec, de l'historiador Pere Pasqual, a qui no em cansaré mai d'agrair els seus consells i, evidentment, el seu suport. Però perquè això passi cal actualitzar la planificació urbanística. Per tenir aquest Rec que somiem cal actualitzar la planificació urbanística. Cal actualitzar el POM, que data de l'any 1986. No puede ser que la Igualada del siglo XXI la estemos planificando con un documento del año 1986.
1986. El gran element de planificació que té una ciutat, que té un ajuntament, és el POM, és la planificació urbanística. I és molt més que un element planificador. És un element equilibrador. És el gran instrument per frenar desigualtats, per dotar la ciutat d'habitatge, d'equipaments, de places i de carrers i de serveis al servei de la gent. En definitiva, per dotar la ciutat d'una eina útil per guanyar el seu futur. De veritat em faig creus, i durant tot aquest mandat ens n'hem fet moltes, i durant els 12 anys que portem d'aquest govern també, com un alcalde i un govern pot tenir aquesta desídia, pot tolerar això. Jo em pregunto, quina poca ambició, no? Quines poques ganes de que la teva ciutat avanci, bloquejant, no actualitzant l'eina que tens a les teves mans precisament per fer que la ciutat avanci. Un POM ens faria respondre també amb un sí, preguntes que em faig quan passejo per la ciutat. Vaig per la ciutat, pels diferents barris, carrers, places, i em pregunto, això que tenim ho podríem tenir diferent perquè fos millor? Preguntes que em faig. Actuem a la soledat perquè deixi de ser un carrer apagat i s'ompli de vida? Sí. Renovem la plaça Montserrat perquè es converteixi en un pulmó verd del barri? Sí. Fem que el parc de Valldaura de Fàtima arribi fins al torrent de l'Espel, tot omplint d'espais per la gent, aquell solar que hi ha al costat del Viu B2 i de la residència Pare Vilaseca? Sí. Convertim la plaça de la Sardana en una nova i verdadera plaça al servei del Poble Sec? Sí. És normal que en ple segle XXI encara hi hagi carrers de terra i sense clavegueram? Sí, carrers de terra i sense clavegueram, com passa en algunes zones del Molinou? No, no és normal. Per això cal dir sí. Els urbanitzarem. Més preguntes que em faig i que van lligades al POM. Integrarem millor el barri de les Comes a la resta de trama urbana de la ciutat? Sí. Allargarem el passeig Verdaguer fins a Vilanova amb el tren soterrat? Sí. I al mateix temps renovarem d'una vegada el passeig Verdaguer? Sí, és urgent i molta gent ens ho demana. Eliminem la tanca del museu i creem una gran plaça aquí davant que vagi de la Dobria Vella al Somiatruites? Sí. Espongem el barri de la Indústria i que neixi al mig d'aquest barri una plaça, és aquest barri que va del Parc de l'Estació a la Rambla Nova i del carrer Santa Caterina a l'Avinguda Balmes, un barri atapeït, amb voreres que fan 3 pams, aneu-hi, mesureu-les, 3 pams. Les ampliem? Sí, com el carrer Cervantes o el carrer Sebastià Artés. Un POM ens permetria resoldre què volem fer també amb els espais buits i foscos que tenim a la nostra ciutat, com Correus, la Cotonera, que podria ser un equipament per revitalitzar el barri Sant Agustí, Cal Carner o l'Hotel Ciutat d'Igualada. En aquest últim hem fet una proposta nosaltres ja. En aquest últim edifici nosaltres hem dit que proposem convertir l'Hotel Ciutat d'Igualada en la residència d'estudiants que Igualada necessita. I que no només sigui això. Sempre pensem en com pot dinamitzar l'activitat del seu voltant. Volem que l'Hotel Ciutat d'Igualada sigui la residència d'estudiants que Igualada necessita, però que als seus baixos hi hagi un gimnàs i una sala d'estudis al servei de tot l'entorn de l'estació. Un POM també ens permetria decidir que l'Escola Municipal el RUSC, de l'Ateneu, que vam aconseguir crear fa 3 anys, quan s'hagi de traslladar, perquè s'haurà de traslladar per manca d'espai, això està previst, ho faci a la zona est de la ciutat, al costat del Gabriel Castellà i l'Institut Badia i Margarit, per donar servei al barri de Montserrat i al barri del Sant Crist, i fer que els infants puguin estudiar dels 0 als 18 anys en aquella zona de la nostra ciutat. Un POM también nos permitiría decidir dónde ubicar una nueva zona deportiva. Aquesta és una necessitat que ens transmeten diferents clubs, diferents instal·lacions que calen. Es una nueva zona deportiva que nuestra ciudad necesita. O también nos permitiría decidir dónde ubicamos un nuevo centro para la gente mayor, un centro de día, que también es una demanda que hace falta en nuestra ciutat. Ens sembla amb tots aquests exemples, no? Que no cal dir, doncs, perquè Igualada agafi un nou impuls, no podem continuar amb un POM de l'any 1986. I deixeu-me dir que tenim la sort de comptar entre nosaltres amb l'experiència, amb l'ajuda i amb el coneixement de l'arquitecte Salvador Pelfort, un home que això ho té també al cap. Gràcies, Salvador, per ajudar-nos. Perquè, amigues i amics, no ens enganyem. Que no s'actualitzi el POM no és casualitat. Mentre no s'actualitza el POM, hi ha interessos privats que hi guanyen.
Mentre no s'actualitza el POM, guanya l'interès particular de determinats propietaris, de determinats sectors, que ja els va bé que la ciutat no es mogui, o que es mogui amb modificacions urbanístiques a mida al despatx del regidor d'Urbanisme, com ha passat. A nosaltres ja ens està bé que tota aquesta gent hi guanyi, però només volem que guanyi si també hi guanya la ciutat. Un govern ha de vetllar perquè l'interès general i no només per l'interès particular. I és, a diferència del que ha passat durant aquests 12 anys, nosaltres governarem per l'interès general, que vol dir governar per la gent. El nou impuls, amigues i amics, també és una Igualada que faci olor de net, que aposti per una mobilitat sostenible i, sobretot, segura, on puguem construir una xarxa de carrils bici que connecti centres cívics, escoles, equipaments culturals i equipaments esportius. I uns eixos de vianants que ens portin de nord a sud i d'est a oest i que vertebrin tot Igualada, la ciutat entera. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, instal·larem rampes mecàniques al carrer Lleida i a l'Avinguda Balmes per connectar el Poble Sec, Set Camins i les Flors amb el centre de la ciutat. Al llarg d'aquest mandat hem visitat les rampes de Granollers i Santa Coloma. El mateix que senten els seus veïns, vull que ho sentin els veïns i veïnes d'Igualada. I és que les he vist, les he provat, i he vist com això facilita la vida de la gent. I és que nosaltres estem en política per fer més fàcil a la vida de la gent. Així que sí, farem les rampes mecàniques del carrer Lleida i de l'Avinguda Balmes. Y en movilidad, dejad que os hable de un dato que no me puedo sacar de la cabeza. I és una dada que des de l'oposició hem tingut molt clara i per això hem fet diverses propostes en mobilitat, però que sembla que el govern no la té al cap. Els darrers 10 anys a Igualada hi ha hagut 255 atropellaments. 2 de mortals només en un any, el 2019, al passeig. Com podem tolerar que la gent mori atropellada al passeig? I deixeu-me que em posi així de greu, perquè és que ho és. 255 atropellaments en 10 anys. I som la 8ª ciutat de Catalunya amb més morts prematures per contaminació. Però què és això? Com podem tolerar això? Com podem acceptar-ho? És que ens hi va la vida. Per això calen passos de vianants segurs. Farem un pla per actualitzar i per assenyalar aquells passos de vianants perillosos de la nostra ciutat i reformar-los perquè siguin segurs. I patinets a banda, ningú haurà de patir per si l'atropella un patinet, perquè farem carrils pels patinets i hi haurà tolerància zero amb aquells que saltin les normes. Tolerància zero. El nou impuls, amigues i amics, també és una Igualada que recuperi l'orgull de ser una ciutat segura. És un debat que està a peu de carrer. És una preocupació que ens traslladen moltes veïnes i veïns i és un assumpte que el nostre grup municipal durant aquests 4 anys hem portat de manera recurrent al ple. La paradoxa és que ens trobem davant un govern de Marc Castells que nega el problema. Ens va arribar a acusar en un ple de dir-nos demagogs, populistes per parlar de seguretat. Si sóc el proper alcalde d'Igualada, la seguretat serà una prioritat. Cuando sea el alcalde de Igualada habrá orden. Perquè la seguretat de l'espai públic és sinònim de treballar per la igualtat i la llibertat. Si no garantim que l'espai públic sigui segur, que és el de totes i tots, que totes i tots ens hi puguem sentir segurs, estem retallant la llibertat d'aquells que no se senten segurs a fer servir aquest espai públic en qualsevol moment del dia sense por. I sense seguretat no hi ha igualtat. Sense seguretat no hi ha igualtat. Deixeu-me que us expliqui una anècdota que em va passar dilluns. Estava al forn on vaig cada migdia després de dinar a fer el cafè i parlant amb la fornera em va comentar que en aquest barri sempre hi ha problemes d'aparcament i jo vinc cada dia a treballar amb el cotxe i no puc aparcar. Dic, home, però jo la pregunta que sempre faig quan em diuen això, dic, però quin barri vius? A veure, quin carrer vius que hagis de venir fins aquí? I resulta que vivia a 10 minuts a peu del forn. Jo dic, home, doncs deixa el cotxe a casa i així vas a peu, 10 minuts amunt, 10 minuts avall. I em va dir, no ho faig perquè no em sento segura. Perquè quan em toca matinar i venir aquí al forn de nit, encara, no em sento segura si vaig a peu. I quan faig torn de tarda i haig de tornar a casa al vespre, tampoc. Això no pot ser. Nosaltres no volem que això passi a la nostra ciutat. Això no pot ser normal en una societat democràtica i europea, en una ciutat democràtica i europea com la nostra. Queremos una Igualada segura,
porque queremos una Igualada para la gente. I què proposem? Policies de barri, patrulles a peu, agents cívics les nits del cap de setmana que facin de mediadors. I també l'impuls d'una aplicació mòbil que va inventar Cornellà i que ja tenen ciutats d'arreu de Catalunya. Amb un sol clic, amb la pantalla bloquejada del mòbil, pots enviar un avís a la policia local i es posa en marxa un dispositiu automàtic per protegir-te. Vaig anar personalment a entrevistar-me amb l'alcalde de Cornellà, Antonio Balmón, i vam estar tot un matí de treball parlant de polítiques de seguretat i parlant també d'aquesta aplicació. El nou impuls, amigues i amics, també és una Igualada pels joves. No sabeu la quantitat de joves que m'han escrit per Instagram dient-me que també volen una Igualada per ells. I és que si els joves d'Igualada no es queden a Igualada, Igualada no tindrà futur. I aquí hi ha una dada que em preocupa moltíssim. Segons un estudi publicat pel mateix Ajuntament, el 45% dels joves d'Igualada volen marxar de la ciutat. 45%. Això és molts. És molt fort. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, les seves demandes les convertirem en accions polítiques a l'Ajuntament. Feina, transport, oportunitats, participació i també oci, la falta d'oci. Hem proposat la creació d'un saló jove perquè els joves de la nostra ciutat puguin tenir una oferta d'oci durant el Nadal. Volem que això sigui només el primer pas perquè els joves tinguin oci tot l'any a Igualada, que a la seva ciutat s'ho passin bé, que la gaudeixin, perquè si s'ho passen bé i gaudeixen d'Igualada, estimaran Igualada tal i com nosaltres l'estimem, o tant i com nosaltres l'estimem. I això és el que vull. I pels infants, un exemple del que farem. Vam presentar al setembre el Pla del Joc. Quan visito altres ciutats, quedo meravellat moltes vegades dels parcs infantils que tenen, amb estructures diferents, estructures temàtiques, tirolines, tobogans. Vull que els nens i nenes d'Igualada tinguin tot això. Només cal que volteu. Molts dels parcs que tenim a Igualada estan antics, estan degradats, n'hi ha que fa dècades que no es renoven. I per això, per fases, ens comprometem, i ho farem, a actualitzar-los durant el proper mandat. El nou impuls, amigues i amics, també és un hospital, una Igualada on el seu hospital funcioni bé. Un hospital en aquests moments que té els professionals descontents i la població descontenta és un hospital que necessita millorar. I necessita que la Generalitat hi inverteixi i que la Generalitat actuï. Aquesta Generalitat que l'any 2010 va retallar la sanitat alegrement és una Generalitat que va amputar el sistema i encara no s'han resolt totes les mancances que això va deixar. Necessitem recursos a l'hospital i necessitem també, sí, una gestió al servei de l'usuari, al servei del professional i al servei de la ciutat. Reclamarem a la Generalitat les vegades que faci falta que inverteixi, que resolgui les mancances de l'hospital. La Generalitat ha d'actuar i nosaltres farem que actuï. Apretarem tot el que puguem perquè actuï, perquè amb la salut i amb la sanitat pública no s'hi juga. Amb la sanitat pública no s'hi juga. I que la Generalitat ens ajudi i que faci passos per tenir tots els metges especialistes que falten a l'hospital. La Generalitat, aquest hospital és seu. La Generalitat ha de fer el que li toca. I també en salut, la pediatria ha de tornar al cap de l'estació. De veritat que no entenc com una consellera de Salut, una consellera que a més és igualadina, no cal que digui el nom, va tancar la pediatria del cap de l'estació. Va deixar la meitat de famílies d'Igualada sense pediatre a la seva ciutat. Això què provoca? Doncs provoca que les famílies hagin d'anar a Vilanova del Camí. I què més provoca? Doncs que moltes famílies no tinguin cotxe per anar a Vilanova o no tinguin els diners que val el bitllet de tren o d'autobús per anar a Vilanova. I molts es poden pensar a vegades com ho explico. Home, però no val tant. No. És que portar el teu fill o filla al CAP val 6 euros o 8 euros, anar i tornar, si vas amb el tren o hi vas amb l'autobús. Hi ha famílies que no tenen 6 o 8 euros per gastar cada vegada que el nen està malalt o la nena està malalta. Això no pot ser. Nosaltres, contra això, ens rebel·lem, perquè això afecta la gent. I no ho dic per ser catastrofista, ho dic perquè les famílies ens ho han explicat, així de cru. Este tema lo llevamos al Parlament.
amb el nostre diputat Jordi Riba, a qui li agraeixo que sigui un diputat que treballa i porta la veu de la comarca al Parlament. De fet, ara està treballant i per això no ens ha pogut acompanyar, perquè avui hi havia ple al Parlament, m'ha enviat un missatge abans d'entrar amb tot el seu suport. És un diputat que treballa, i és que moltes vegades penso que és molt fort que al Parlament de Catalunya hi tinguem 3 diputats de l'Anoia, però que el del PSC, el Jordi Riba, sigui l'únic que hi ha portat temes de la comarca defensant el nostre territori. La política al servei de la gent és aquesta. Així que, des d'aquí, vull dir gràcies, Jordi, per ajudar-nos i pel teu suport. Abans de Nadal vam aconseguir que s'aprovés la nostra demanda per retornar la pediatria al cap de l'estació. Ara cal que la Generalitat ho faci. Demanem al govern de la Generalitat que posi una data per la reobertura de la pediatria immediatament. Això que fem nosaltres és defensar Igualada. Nosaltres defensem Igualada i no el que va fer el govern de Marc Castells. Perquè mireu, aquest tema de la pediatria, abans de portar-lo al Parlament, el van portar al ple de l'Ajuntament. Van portar una moció perquè el ple es pronunciés dient que volia que la pediatria tornés al cap de l'estació. I què va fer el govern de Marc Castells? No va donar suport a aquesta moció. Això no és defensar Igualada. Tots nosaltres, els regidors que estàvem al ple, ens vam quedar garrativats, sorpresos. Com pot ser que el govern de la ciutat, a la seu del ple, no voti a favor de que la pediatria torni al cap de l'estació? I en Salut, deixeu-me afegir que si sóc el proper alcalde d'Igualada, agafo el compromís de que la salut mental deixarà de ser invisible. Actuarem i posarem tots els recursos que puguem des de l'Ajuntament a l'abast de qui necessiti aquests serveis de salut mental. El nou impuls, amigues i amics, també vol dir que la cultura no sigui només omplir una agenda d'actes, de festes i festetes. Això no és política cultural, això és omplir una agenda. Vol dir descentralitzar la cultura a tots els barris, també. Per exemple, el barri de les Flors és un barri que l'últim acte cultural, a veure si endevineu quan va ser. Quan es va fer l'últim acte cultural al barri de les Flors? Doncs va ser el juliol del 2019, quan van fer la festa del barri i nosaltres hi vam anar. Des d'aleshores, res més. Nada más desde hace 4 años ja, quasi. I la política cultural que volem també vol dir fer-la al costat de les entitats, facilitant i no dificultant la seva feina. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, recuperaré el projecte de l'escorxador. És inadmissible que aquest equipament continuï tancat, que continuï gairebé tots els dies de l'any tancat. Darrere l'escorxador és on nosaltres farem l'auditori que necessita la ciutat i que tantes entitats reclamen. I és on hi ha d'haver també, juntament amb aquest auditori, les escoles de música, de teatre i art de la nostra ciutat, unides perquè així multipliquin la seva creativitat. I ho tenim claríssim, ho repeteixo, el lloc per fer l'auditori i les escoles de música, teatre i art de la nostra ciutat és darrere l'escorxador. No és a l'Avinguda de Catalunya, en un carrer de 4 carrils, amb un polígon a una banda i un supermercat a l'altra. Què és aquest nyap? Ja en tenim prou de nyaps a Igualada. L'auditori de l'escorxador farà ciutat, despertarà tot l'entorn de l'asil, connectant la zona escolar que té una banda i connectant també la biblioteca que té a l'altra amb l'eix de vianants del carrer de l'Aurora. Per això, aquest diem que és el lloc on fer l'auditori i donarà una nova centralitat a aquell barri de l'escorxador que ara és una zona fosca. El nou impuls, amigues i amics, també vol dir pensar en el nostre comerç i els nostres restauradors. Vol dir decidir si volem ser una ciutat de grans supermercats o volem ser una ciutat amb els carrers plens de comerç, perquè ja us dic que les dues coses alhora no poden ser. També vol dir una ciutat amb una potent illa comercial i de vianants. Un carrer com el carrer d'Òdena, del Passeig a la Rambla, ha de ser de vianants. Ha de tenir més vida, ha de tenir uns comerços que puguin tenir la gent per davant passejant amb tranquil·litat. Una Igualada pel comerç també vol dir deixar de fer tard, és que ja n'hi ha prou, deixar de fer tard amb la reforma del mercat de la Masuca. El govern de Junts està parlant des del 2013, estem al 2023, han passat 10 anys, i no hi ha ni calendari ni pressupost. I els paradistes cada dia estan més descontents, més desil·lusionats i més cansats. Amigues i amics, tot això és el nou impuls que volem donar a Igualada, ciutat endins, perquè la ciutat avanci amb un batec fort i viu. Però miremos també què passa a nuestro alrededor. El nou impuls que proposem també vol dir mirar fora i convertir Igualada en una ciutat líder al centre de Catalunya. I perquè això passi hem de parlar
de 4 coses: tren, conca, indústria i àrea metropolitana. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, em deixaré la pell perquè arribi el tren gran. Vull ser l'alcalde que porti el tren gran a Igualada. Aquest tren el volem aconseguir fent néixer una via que uneixi Cervera amb Martorell i, per tant, que faci néixer una nova línia de tren de Lleida a Barcelona. Amb aquest tram que ens falta, el tren arriba a Cervera i arriba a Martorell. Nosaltres tenim la mala sort d'estar al mig. Doncs volem aquest tren que ens uneixi amb Igualada al mig. I això ho hem de fer buscant aliats. I els aliats són els que tenim a est i a oest, els pols econòmics que tenim a est i a oest, el port sec de Saragossa i la zona franca i el port de Barcelona. Hem de ser capaços de reclamar junt amb ells una línia de tren que els uneixi i que passi per Igualada. Necessitem el tren per ser més competitius i per millorar la vida de la gent. I, a més, el context hi acompanya. Hi ha 2 elements de context que hi acompanya. En un moment d'emergència climàtica, la Unió Europea, ho sabem, invertirà en la creació de noves línies ferroviàries. I l'altre element de context que acompanya és que la xarxa ferroviària de l'àrea metropolitana està molt i molt congestionada. Per tant, es necessita també un nou tren i volem que aquest sigui el tren gran d'Igualada. Dijous que ve, per cert, em reuneixo amb la delegada del Govern d'Espanya a Catalunya, Maria Eugènia Gai, i li faré arribar aquesta reclamació. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, el treball conjunt de la Conca d'Òdena serà una prioritat per construir la ciutat més gran a l'interior del país entre Barcelona i Lleida. Tenim l'oportunitat de ser més grans, no per perdre res, sinó per guanyar-ho tot. Quan sigui l'alcalde d'Igualada no em conformaré a veure passar les mercaderies per l'autovia o pel futur tren que reclamem. Volem que aquestes mercaderies tinguin origen i destí a la Conca d'Òdena. El no a tot ens està condemnant com a territori. El no a tot ens està condemnant. La gent necessita feina i no ve de marxar fora a treballar. Ho diem sense complexes. Necessitem la indústria per prosperar com a territori. Necesitamos puestos de trabajo para prosperar como territorio. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, lluitaré perquè Igualada tingui un lloc a la taula de decisions de l'entorn metropolità. Podem ser la porta d'entrada a l'àrea metropolitana de Barcelona des de l'interior de la península. Tenim la sort d'estar a 40 minuts de Barcelona, que és la ciutat que ens obre les portes d'Europa i del món. Fa 2 anys es va crear l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità. Hi ha 9 ciutats, com Sabadell, Granollers, Martorell, Sabadell, Mataró. Però a veure si endevineu quina ciutat no hi ha. No hi som nosaltres, Igualada no hi som, i volem ser. I així ho vaig plantejar perquè ens vam moure ja, ho vaig plantejar anant a veure els alcaldes de Granollers i Mataró, Josep Mayoral i David Bote, i també l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, fa ja 1 any i mig, quan es va crear aquesta entitat, els vaig trucar i vaig dir, us vull venir a veure. Igualada hi volem ser. Si jo sóc l'alcalde d'Igualada, lluitarem per ser-hi, per estar en aquesta taula de decisions de l'entorn metropolità. Tots 3 m'han rebut al seu despatx i això és el que els vaig dir. Això és defensar Igualada. Això és fer sentir la veu de la nostra ciutat. Tren, conca, indústria i àrea metropolitana són reptes, ho sé molt bé, que a Igualada no podem aconseguir sols. En soc molt conscient. Dono les gràcies al suport de l'alcalde d'Òdena, Francisco Guisado, i de l'alcaldessa de Vilanova, Noemí Trucharte. També que m'acompanyin avui la tinent d'alcalde i futura alcaldessa de Piera, Carme González, el segon municipi de la comarca, i els futurs alcaldes de Masquefa, dels Hostalets, de la Pobla, de la Llacuna, de Cabrera, de la Torre, de Tous, de Capellades. Vull que treballem plegats. Vull que Igualada sigui una capital generosa, una capital que ja us dic em comprometo que escoltarà la comarca. Igualada posarà la seva força al servei de la comarca, però també us demano que la comarca posi la força també al servei d'Igualada. Sé que podré comptar amb vosaltres. Hi ha reptes que només aconseguirem si treballem plegats. Repeteixo, sé que podré comptar amb tots vosaltres i sabeu que vosaltres podreu comptar amb mi. Perquè si Igualada va bé, la noia anirà bé, i si la noia va bé, Igualada anirà bé. Amics i amigues, he volgut començar parlant d'allò més concret, d'allò que trepitgem, d'allò que toquem i que podem fer el proper mandat, sí o sí, i acabar explicant
aquells temes, les decisions que podem prendre al proper mandat per posicionar la ciutat estratègicament en el futur, pensant en el futur i pensant segurament que potser els resultats d'aquestes decisions nosaltres no els veurem fent realitat perquè potser no són ni d'un sol mandat ni de dos. Decisions que faran que Igualada agafi un nou impuls. Algunes decisions, com deia, les veurem fetes realitat. Altres les veuran fetes realitat aquells que vinguin darrere nostra. I aquí és quan penso en la generositat que hem de tenir aquells que dediquem uns anys de la nostra vida a la política. Quan sigui l'alcalde d'Igualada, em comprometo a tenir aquesta generositat, a plantar la llavor de projectes pel demà que ens faran avançar. Aquesta generositat, amigues i amics, és la que va tenir l'alcalde Jordi Aymamí. Gràcies, alcalde, gràcies, gràcies i gràcies. Gràcies per la teva generositat, pel teu llegat i també pel teu exemple i, evidentment, gràcies pel teu suport. Gràcies! Gràcies també, Xavier Badia, per la teva serenor, per tot el que aprenem de tu i també pel teu suport. Moltes gràcies. Amics i amigues, us agraeixo molt avui la vostra presència aquí, que hagueu vingut a compartir aquest acte. Quedan 4 meses y os necesitamos. Confío en vosotros. Sin vosotros esto no será posible. El nostre compromís. Gràcies. El nostre compromís és amb Igualada i la seva gent. Igualada primer, ho tenim clar. Igualada, Igualada, Igualada. Amics i amigues, apel·lo a tothom qui cregui que Igualada necessita un nou impuls. Estic convençut que la nostra posició és la posició central a la nostra ciutat, que som majoria els que volem que Igualada agafi un nou impuls, els que volem fer avançar Igualada i els que volem que Igualada guanyi el futur. Amics i amigues, vull, sobretot vull, que d'aquí uns anys mireu enrere i pugueu dir jo vaig ser-hi. Jo vaig fer possible el nou impuls. Jo vaig confiar en el nou impuls. Yo hice posible que Igualada cogiera un nuevo impulso. M'ho imagino. I és que m'ho imagino, vull que estigueu orgullosos i orgulloses de dir jo vaig ser-hi, jo vaig participar d'això. I és que veig la Igualada del 2030 i penso en com serà després d'haver governat nosaltres. I això m'omple d'il·lusió i m'omple d'energia per afrontar aquests 4 mesos que queden per les eleccions municipals del 28 de maig. Guanyar l'avui per guanyar el demà. Els millors anys d'Igualada estan per venir, no en tingueu cap mena de dubte i els farem possible. Així que som-hi i visca Igualada!